Avui estem al Chef Caprabo presentant la 22a edició de la Ruta del Xató de les comarques del Garraf i el Penedès. Aquesta Ruta del Xató és un esdeveniment que ja porta més de 20 anys i el que vol posar en valor tot el que hi ha al voltant d'aquesta recepta ja del segle XIX. Com tots sabeu, el xató és una recepta que neix fa més de 100 anys, ve de la relació entre comerciants de compradors de vi que anaven als cellers. D'això ve el seu nom, que és axatonar, la bota, per acompanyar el tas de vi. El xató se compone de una ensalada de escarola con anchoas, atún, bacalao, olivas, salsa romesco y se acompaña con tortillas, tanto de patata como de butifarra blanca con judías o de espinacas, pero cada uno tiene su secreto, digamos, de la salsa de romesco. Nosaltres, la diferència nostra del xató de Vilanova és que és tot cru, mentre que, per exemple, a les zones del Vendrell i del Baix Penedès és escalivat, o sigui, és cuit. Caprabo ens aporta la identitat dels productes de proximitat a lo que és el consumidor i difondre la cultura de la ruta del xató, que és el que ens identifica. Es absolutamente maravilloso que Caprabo haga eventos de este tipo con productos de proximidad. Es una forma de acercarnos a la tierra, a acercarnos a lo que tenemos aquí en Cataluña y de redescubrir que es de primer orden. M'agrada molt la del Vendrell, que és perquè fa servir, o fan els alls i les tomates, fan escalivades al forn. Jo crec que és un encert el poder estar aquí, al centre de Barcelona, a l'espai Chef Caprabo.